Coses, però la sensació de pau primer d'estar dins d'un refugi. Que sempre que veus ploure en un vidre estàs tu dins. I llavors l'idea de refugi surt sola. La música té molt a veure amb tot això, no? Sí. No amb el que hi és, sinó amb el que et pots imaginar. No, perquè... Amb el que no arriba. Amb el que no arriba. Amb el que no arriba mai. I jo crec però que t'hi porti, és... porta fins una proximitat tan gran que llavors la vols tornar a sentir.